Som l'Escola Nou Graons, una escola de nova creació que va obrir les seves portes al curs 2017-2018. Som una escola d'infantil i primària que està situada a la dreta de l'Eixample. Parem l'atenció en assegurar una mirada proactiva cap a la inclusió, la diversitat i els diferents estils d'aprenentatge. Entenem la coeducació com una part fonamental de la nostra escola. Valorem la sort de ser persones i famílies diverses com una font de riquesa. Promovem la igualtat d'oportunitats, la participació activa de tothom i el respecte. A l'escola tenim un grup de treball format per famílies i docents que es preocupa per fomentar una mirada coeducativa a l'escola. També participem en el programa d'Escoles per la Igualtat i la Diversitat del Consorci i de l'Ajuntament de Barcelona. Per tot plegat, és pel que hem volgut participar al programa Erasmus Coedu amb altres centres de l'Eixample.